que em passo el dia pensant en el partit, diuen. Bé que ara estic relaxada fent un puzzle. Pere-gat! Pere-gat! Que tens gana? Que tens gana? Va, vine, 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 Pere-gat, vine! Ah! Pere-gat! Ai, gràcies a Déu que és viu! Si us plau, salvi el Pere-gat! Ho sento molt. És mort. Segur? Com ho sap? Miri, veu allò d'allà? Allò és el cap. Doncs normalment va enganxat a la resta del cos. No, dona, segur que deu estar jugant. Altres vegades ja ha patit algun accident i sempre sobreviu. Una vegada em va escolar i se li va seure al damunt. Ai, que s'hi pegat! Mixeta, missa, què dins, eh? Senyora Pascal, sé que assumir la pèrdua d'un ésser estimat... Jo no he perdut res! En Pere-gat és viu! No vull tornar a passar per això! Ja vam sacrificar la gosseta Convergència! Dona, la vam sacrificar perquè tenia 30 anys, no li quedaven dents i al final li donaven el pinso amb puré. Però en Pere-gat, m'has tret dos anyets! Encara hem de fer moltes coses junts! Volia que em fes companyia aquestes eleccions! Si és per això, pot adoptar un altre gat? Miri... Aquest tan bonic i tan pelut està en una protectora de Brussel·les. Es diu Junts pel Gat. Jo no vull el Junts pel Gat! Jo vull el Pere-gat! Ja, però és que en Pere-gat és mort. No! Vostè el vol enterrar, però és ben viu! Jo l'he cuidat, jo l'he alimentat, jo l'he fet créixer! I no em penso resignar! Ja veuràs! Salta! Salta, Pere-gat! Som-hi! Ara no surt perquè l'ha espantat. És que és un gat molt moderat. Molt. Molt. Marxo i ja saltaré a casa. Hola. Hola. Ha d'ajudar el meu peixet aquí distant. Ho veu? Està desorientat. No sap cap on anar.